When it's not always raining, there'll be days like this. When there's no one complaining, there'll be days like this. Everything falls into place. En nom de la comunitat educativa dels Salesians de Rocafort, us dono la benvinguda i us desitjo una molt bona tarda. En aquest moment en què ens procedirem a l'acte del lliurament de la certificació de qualitat. Compartim un moment especialment satisfactori, no només per al punt on hem arribat, sinó sobretot per al camí que s'ha fet per arribar i per al procés que s'ha realitzat. Varen ser 2 anys intensos de feina, que em permetré exemplaritzar amb els noms dels coordinadors que canalitzaren la feina de tot el col·lectiu. Ildefons, José Luis, Joan, Maricor, Jordi, Jaume, Maite, Toni, Xavier, Yolanda, Juan Carlos, Lita, Josep Anton, Enric, Josep Maria, Enrique, Santi. I podrien seguir amb els noms de tots, perquè aquest és el secret d'un projecte comú. El projecte Qualitats Salesians és un projecte que formula i vol garantir un compromís, la millora contínua de l'acció educativa de l'escola. El 15 de febrer de 1884 s'inaugurava oficialment en els baixos de la masia Can Prats del poble de Sarrià una modesta escola d'arts i oficis, coneguda com els Tallers Salesians. 22 alumnes, fills d'obrers, aprenien l'ofici de sastre, enquadernador o de fuster. 6 anys més tard va ser l'escola de Rocafort, a l'any 1811, les escoles de la província salesiana amb seu a Barcelona, amb un total d'11.245 alumnes. Per mi és un honor entregar aquest certificat que realment s'explicita en un paper, però recull un esforç important, moltes il·lusions, molta dedicació. No només el certificat, sinó tota l'aposta que s'ha fet en tots els centres que hi ha darrere d'aquests certificats. L'altre dia, un professor amic meu de fa temps, culer, de tota la vida, em deia amb els ulls brillants i la cara encesa: ja la tenim, ja la tenim. Yo creí por el tono y el entusiasmo que se refería a la certificació de qualitat. El projecte Qualitats Salesians és sobretot un projecte de futur. Per això, aquest acte d'avui no és la celebració d'un final, sinó l'arribada a una nova fita que ens marca un camí a seguir, la millora contínua.
i això a cadascun de nosaltres, directius i educadors, ens arribarà fins a la jubilació. Ho podeu tenir per segur. La millora és constant i és la millora de l'acció educativa. Millora per saber empatitzar amb els nostres alumnes i les seves necessitats, que és el més important. Millora per oferir respostes adequades a les expectatives de les famílies que confien els seus fills i filles a les nostres escoles. Millora per fer front amb competència i qualitat als reptes que la societat planteja a l'escola avui més que mai. De Salesián, y una cosa así tan global, continua y todos a la vez, pues no la recuerdo mucho, ¿verdad? Por eso digo que es una cosa muy importante, haberlo conseguido en un mismo proceso todos. Creo que esto, además del valor que tiene el título, la certificación que acabamos de conseguir, también lo que ha significado, tiene mucha importancia para todos nosotros. Per això, crec que cal un sincer agraïment i un reconeixement de la feina feta, i ben feta fins ara. Ha estat gràcies al compromís dels equips directius, a la dedicació dels coordinadors de qualitat i a la implicació del personal que aquest projecte s'ha pogut activar. I també gràcies a l'empenta del Miquel Tallada i de la Comissió d'Escoles. I el fet fins ara ens permet tenir el convenciment que es un projecte que ya no parará y que amb ganas renovadas e ilusiones seguirá andando. Por eso, aunque ahora me salte el protocolo, creo que todos os merecéis un fuerte y nutrido aplauso. «1890, no? Em sembla, és aquesta escola, Rocafort. Fa falta alguna certificació. No és prou certificar això ja, l'evidència dels 120 anys pràcticament, no només passats, sinó evidenciats dia a dia, mes a mes, any a any, amb una tasca que em sembla que és tan indiscutible que no cal ni tan sols explicar-la. La gent en aquesta ciutat, en aquest país, ho sap. Els salesians donen una educació de debò i ho fan, per utilitzar la paraula, joves estan allà darrere. No sé si és però jo els voldria aquí al davant. Deixin acompanyar-los en una jornada normal per poder xerrar amb ells, per poder xerrar amb els professors, per veure'ls aula per aula, que és on realment allà on l'educació viu, allà on té sentit i on convé parlar efectivament de tot. Jo els dic, els necessitem. Els necessitem a tots vostès, a cada un dels 14 centres, per seguir sent com són, per seguir sent peces de referència en cada un dels territoris dels barris i viles on estan ubicats. Els necessitem també perquè relacionin, perquè interactuïn i contrastin amb els centres d'altres titularitats, públics o no públics, per formar efectivament aquesta xarxa d'educació de qualitat que necessitem per al conjunt del nostre país. Una educació que no es conforma, que no resigna, que vol arribar a l'excel·lència, que vol anar sempre més enllà, que vol ser realment la que la societat cada cop més ens demana i ens exigeix. Vostès ho estan fent, felicitats i moltes gràcies. In the afternoon, living in my room, when the lights are dim, waiting on the hill. In the afternoon,